Jo sóc el Martí Noguera, sóc estudiant de nutrició humana i dietètica i fa uns anys estava en la mateixa situació que tu, que no sabia el que triar. Espero que després de les meves paraules et sigui més fàcil triar el que vols fer. Ara ja estic acabant dietètica i nutrició, però amb 5 anys també m'he pogut treure la carrera de CAFE. Voldria destacar que les instal·lacions de l'UBIC m'han permès fer les dues carreres a la vegada, ja que estan totes molt pròximes. I el meu cas era passar d'una aula a l'altra per anar podent combinar les dues carreres. Jo sóc de Prats de Lluçanès i vaig i vinc cada dia amb cotxe, són només uns 20 minuts, i estic molt content de la Universitat de Vic perquè les seves aules són un grup reduït d'estudiants, això permet que els professors puguin estar molt pendents de nosaltres i pugui haver un feedback que és molt interessant entre alumnes i professors, que ens ajuda a poder comprendre molt bé, molt millor els temaris. La relació amb els companys també és molt pròxima, ja que al ser tan pocs ens coneixem molt, molt bé tots, fem activitats fora de l'aula, fins i tot ens coneixem entre estudiants de diferents carreres i l'ambient és molt bo entre tots. Vic com a ciutat m'agrada molt perquè és com un poble dins una ciutat i això fa que m'hi trobi molt a gust. Fins i tot moltes vegades em quedo a dinar aquí a la universitat, que hi ha un servei per dinar, una cafeteria on si vols no cal que vagis a un restaurant, pots portar-te el teu menjar i menjar aquí, que sempre hi ha altres estudiants. I a la tarda doncs, sempre hi ha coses per fer a Vic, hi ha molts dies que em quedo per aquí. La carrera de nutrició humana i dietètica no és només una carrera teòrica, també hi ha períodes de pràctica, concretament n'hi ha dos, que van molt bé per aplicar tot el que s'ha estudiat teòricament doncs, a la pràctica i veure el món real. Jo el primer període vaig anar amb un col·legi i el segon he anat a un hospital, el d'aquí Vic. Un cop acabis la carrera de nutrició humana i dietètica, hi ha diferents àmbits en què et pots especialitzar. Jo, per exemple, m'encaro més cap a la nutrició esportiva, però també hi ha la nutrició hospitalària, hi ha la possibilitat de que puguis fer una consulta pròpia, també en treballar en la seguretat alimentària i moltes altres sortides. Si estàs indecis de si venir aquí a estudiar a la Universitat de Vic o a un altre lloc, tingues molt en compte que aquí a Vic tindràs una atenció molt personalitzada, ja que hi ha pocs estudiants, i també és molt interessant que totes les instal·lacions estan molt pròximes. I això fa que a l'hora de mobilitzar-te dins del campus doncs es perdi poc temps i estigui molt tot concentrat. També és important destacar que en l'àmbit de ciències, en el grau de tecnologia i gestió alimentària, de cara a l'any que ve surten unes beques que es diuen beques Sí-Sí, i el que consisteixen és en combinar treballar i estudiar a la universitat. Aquestes beques són molt interessants, ja que permeten agafar experiència en l'àmbit laboral i a la vegada et subvencionen part dels estudis ja que estan remunerades. Ara que ja m'he presentat i he explicat unes coses de la universitat, et deixo que puguis consultar aquí tot el que vulguis i espero que l'any que ve ens veiem aquí. Ànims!